El govern català té la maquinària de captació d'inversions a ple rendiment, per tal de no deixar escapar cap empresa interessada a establir-se a Catalunya. També els responsables de promoció econòmica d'ajuntaments, consells comarcals i diputacions treballen amb deler per portar als seus àmbits territorials negocis que generin ocupació. Un 40% del sòl industrial urbanitzat està desocupat i, malgrat tot, resulta difícil trobar naus adequades per a la instal·lació de noves empreses. La falta d'inversió privada i el desinterès públic al llarg dels anys ha situat una part important de l'oferta fora del mercat per obsoleta.